Molt bé. La veieu, per tant, també la presentació. Doncs, efectivament, des de l'Ajuntament d'Ampolla sol·licita l'informe de la Junta. S'assenyala la petició respecte dels diversos règims de revisió de preu que preveu la normativa en relació, com deies, amb un contracte de servei d'abastament d'aigua potable i de clavegueram del municipi. En concret, sol·licita informes sobre les qüestions següents, sobre diverses qüestions. En primer lloc, planteja un dubte relatiu al règim de revisió de les prestacions patrimonials de caràcter públic no tributari, és a dir, de les tarifes, mitjançant les quals es retribueix al concessionari pel cicle integral de l'aigua, que comprèn el servei tant d'abastament d'aigua com de sanejament del clavegueram. Respecte en aquest primer grup de dubtes, es planteja d'una banda si s'ha de descartar la possibilitat d'incloure als plecs una clàusula de revisió periòdica i predeterminada de les tarifes en funció de la variació de costos essencials i significatius per tractar-se aquests costos essencials o aquesta variació de conceptes que s'haurien d'incardinar en el concepte de risc operacional o de risc i ventura de l'empresa de contractista, per tant, havent de la contractista de suportar-los en tot cas, o si, altrament, si el fet de revisar aquests conceptes podria comportar que la transferència del risc operacional a l'empresa, la concessionària en aquest cas, pressuposa que aquesta tipologia de contracte, que la transferència del risc operacional es posaria fortament en entredit. D'altra banda, també es planteja que si s'admet aquesta possibilitat d'incloure als plecs la fórmula de revisió periòdica predeterminada, si en aquests casos el fet de preveure un determinat règim de revisió de preus o la revisió mitjançant una determinada fórmula, si aquest fet limita en algun aspecte la possibilitat de revisar el preu de la tarifa per variacions de costos mitjançant algun dels altres dos règims de revisió previstos en la normativa i que en l'informe s'analitzen. D'altra banda, es planteja també una sèrie de dubtes en relació amb els conceptes i les limitacions que apliquen al règim de revisió de les tarifes mitjançant les quals es retribueix al contractista del servei d'abastament d'aigua. I en concret es planteja quins són els conceptes o els factors de conformitat amb els quals s'ha de considerar que formen part del risc operacional i quins la variació dels quals s'emmarca en el que es coneix com el principi de risc i ventura, els efectes de concloure respecte de quins d'aquests conceptes podrien ser incorporats en els plecs dins d'una fórmula de revisió i quins no, per, com deia, formar part d'aquests riscos, de risc i ventura o del risc operacional. I en tercer lloc es planteja un dubte relatiu a la interpretació de la Comissió de Preus de Catalunya per l'aprovació de tarifes d'abastament d'aigua i es fa referència a que la Comissió de Preus va adoptar l'any 2019 una resolució referent a la incidència en el funcionament d'aquesta Comissió de Preus de l'entrada en vigor de la llei de contractes vigent i les previsions que conté aquesta resolució afecten algunes de les previsions afecten a les tarifes del servei de subministrament d'aigua. I aleshores la qüestió que plantegen és si des d'aquesta Junta es coincideix o no amb l'apreciació que fa la Comissió de Preus de Catalunya i el paper que ha de tenir o la intervenció que ha de tenir aquesta Comissió de Preus i el procediment, de revisió de les tarifes via ordenança que després veurem. Per donar resposta a les diferents qüestions, el que es fa és una primera consideració jurídica una mica extensa, en la qual el que es vol en primer lloc és deixar clar quins són o intentar deixar clar perquè realment és una regulació complexa i a més bastant dispersa o que has de manegar 3 o 4 normes, però en aquesta primera consideració el que s'analitza és la revisió de preus dels contractes i específicament es focalitza en determinats contractes de concessió en els sectors de l'aigua, atès que és l'objecte de la consulta.
Partint del règim de revisió de preus, per tant, que es fixa tant en la llei de contractes com en la llei de desindexació de l'economia espanyola com en el Real Decret que desenvolupa la llei de desindexació, doncs es fa aquesta anàlisi i es comença assenyalant que d'acord amb el que disposa l'article 103 de la llei, que és el relatiu a la procedència i els límits en la revisió de preus, només els preus de determinats contractes del sector públic prèvia justificació en l'expedient poden ser objecte de revisió i que aquesta revisió necessàriament ha de ser, excepte en el cas que seguidament veurem, periòdica i predeterminada. Això vol dir, tal com estableix la llei de desindexació, que sigui de caràcter recurrent i que vingui determinada per una relació exacta amb la variació d'un preu o d'un índex de preus i que resulti d'aplicar una fórmula preestablerta. Tanmateix, aquest règim general de revisió de preus que acabem de veure, doncs la pròpia llei preveu l'excepció a aquest règim pels contractes enumerats en l'article 19.2 de la llei, que són contractes que no es consideren subjectes de regulació harmonitzada amb independència de quin sigui el seu valor estimat i entre els quals es troben els contractes de concessió adjudicats per a la posada a disposició o l'explotació de xarxes destinades a prestar el servei en relació amb la producció, el transport i la distribució d'aigua potable i també en relació amb tota una sèrie d'altres objectes relacionats o activitats, totes elles relacionades també amb el cicle de l'aigua i amb el tractament també d'aigües. Per a aquests contractes de concessió s'estableix, per tant, a més del règim general que acabem de veure, la possibilitat també de revisió dels preus periòdica no predeterminada, que vol dir que, malgrat tenir un caràcter recurrent, no resulti d'aplicar aquesta fórmula preestablerta que dèiem abans, que la relacioni de manera exacta amb la variació d'un preu o d'un índex de preus. També per a aquests contractes es preveu la possibilitat de revisió no periòdica, és a dir, que no tingui caràcter recurrent, i s'afirma, per últim, en aquest article, per últim, a efectes del que interessa en aquest moment de l'informe, doncs que s'entén per preu qualsevol retribució o contraprestació econòmica del contracte, ja siguin abonades per l'administració o per les persones usuàries del servei. Per la seva banda, la llei de desindexació fixa el règim aplicable a les revisions periòdiques i predeterminades i a les revisions periòdiques no predeterminades i les no periòdiques de valors monetaris. Són les tres tipologies de revisió, com sabeu, que s'estableixen a la llei de desindexació. Estableix el règim general de no utilització d'índexs generals, com per exemple l'IPC, preveient, això sí, que excepcionalment es poden revisar en virtut de preus o índexs específics i que es defineixen com qualsevol índex que amb la màxima de segregació possible reflecteixi millor l'evolució dels preus i que es pugui obtenir d'informació disponible al públic. Respecte de les revisions periòdiques i predeterminades de valors monetaris, disposa, com també ho fa posteriorment l'article 103 de la llei de contractes en relació específicament als preus dels contractes públics, que no poden incloure aquestes revisions periòdiques i predeterminades, no poden incloure la variació dels costos de mà d'obra, poden incloure la variació dels costos de mà d'obra en els supòsits i amb els límits que preveu el reglament de desplegament de la llei de desindexació i que, en canvi, ara sí, no han d'incloure la variació de les amortitzacions, de les despeses generals o d'estructura de les empreses, el benefici industrial ni tampoc els costos financers. Tot això tenint en compte que, de conformitat amb el reglament de la llei de desindexació, la revisió dels preus es basa en el principi de referenciació de costos, que vol dir que no tot component de l'estructura de costos d'una determinada activitat es pot incorporar a la revisió, sinó que només es pot incorporar aquells costos directament relacionats amb l'activitat en qüestió que siguin indispensables per al seu exercici, considerant-se que són indispensables aquells costos dels quals no és possible prescindir sense que això afecti negativament a l'acompliment correcte de l'activitat o al ple compliment de les obligacions assumides. I que
En el cas de revisió periòdica i predeterminada mitjançant fórmula, els costos que s'inclouen han de ser a més significatius, entenent-se que són significatius quan representin almenys l'1% del valor íntegre de l'activitat. La revisió de preus, a més, també es basa en el que s'anomena principi d'eficiència i bona gestió empresarial, d'acord amb el qual l'establiment d'un règim de revisió ha de prendre com a referència l'estructura de costos que una empresa eficient i ben gestionada hauria hagut de suportar per dur a terme l'activitat corresponent amb el nivell mínim de qualitat exigible per la normativa o per les clàusules del contracte. I per completar l'anàlisi del règim de revisió de preus dels contractes als efectes de donar resposta a les qüestions plantejades, es recorda també que en el paquet de directives de l'any 2014 es tracta la revisió de preus com una modificació de contracte i es preveu que els contractes, els acords marcs i les concessions, en les dues directives, tant en la 24 com en la 23, es poden modificar durant la seva vigència sense necessitat d'iniciar un nou procediment de contractació, entre altres casos, quan les modificacions, amb independència del seu valor pecuniari, estiguessin ja previstes en els plecs inicials de la contractació o en la documentació de la concessió i diuen les directives en clàusules de revisió clares, precises i inequívoques, entre les quals hi poden haver, diu literalment, clàusules de revisió de preus o opcions. Sempre que aquestes clàusules determinin l'abast i la naturalesa de les possibles modificacions o opcions, així com també les condicions en què es pot donar a terme aquesta modificació o en el cas que ens ocupa la revisió. Per tant, a la vista del règim jurídic per a la revisió de preus dels contractes públics que es fixa en aquesta normativa, en aquest punt de l'informe es dona ja resposta a una de les qüestions plantejades, que és la relativa a si el fet de preveure una revisió periòdica i predeterminada limita d'alguna manera o en algun aspecte la possibilitat de revisar la tarifa d'aigua per variació de costos mitjançant algun dels altres dos règims de revisió que hem vist. I a aquest efecte es constata en primer lloc que la normativa no exclou expressament la possibilitat d'establir la revisió de preus dels contractes conjuntament a través de diferents dels mitjans que hem vist. Lògicament, en el cas que estem davant de contractes de concessió, en els quals és possible aquesta revisió per les tres tipologies que hem vist, ja que si no és un contracte de concessió, en tot cas la revisió només podrà ser periòdica i predeterminada. Per tant, en aquests contractes de concessió en què és possible, com a excepció a la regla general, la revisió de preus periòdica i no predeterminada o no periòdica, a més de la periòdica i predeterminada, que és la regla general, en aquests casos, com dic, la llei la normativa no preveu expressament o no exclou expressament aquesta possibilitat i es planteja en l'informe que, per exemple, es podria dur a terme podria ser el cas que mitjançant una fórmula s'establís la revisió periòdica i predeterminada de preus, juntament amb la previsió també de poder revisar el preu puntualment o de manera periòdica amb atenció a un cost específic que fos indispensable i directament relacionat amb l'activitat objecte del contracte i que no fos un cost que tingués una variació de manera recurrent, de manera periòdica. Així mateix, també s'assenyala en l'informe que aquesta possibilitat sembla que tindria encaix en la normativa comunitària que hem vist en la mesura que es preveiés en el plec de la licitació respectiva, en aquesta clàusula que dèiem que complís els requisits que fixava la directiva, els que ja he al·ludit, i que, per tant, aquesta previsió, aquesta clàusula del plec establís la revisió de preus d'un contracte per diferents dels règims establerts pel nostre dret intern. En aquest sentit, en l'informe s'incorpora un exemple en què es podria donar aquesta circumstància i, de tota manera, el que s'assenyala que les dues opcions de revisió
És a dir, que es podria incorporar aquesta revisió d'aquest concepte puntualment de dues maneres. O bé incorporar el cost revisable puntualment com un terme que fos fix en el sistema o en la fórmula de revisió de preus periòdica i predeterminada que s'establís, com la resta de costos que fossin no revisables, un terme fix, de manera que no alterés la revisió. I, en el seu cas, fer la revisió d'aquest cost al marge d'aquest sistema o fórmula quan procedís i de conformitat amb el que s'hagués previst en el plec. Tanmateix, el que s'assenyala també és que sembla que aquest component de l'estructura de costos el que podria fer també és incorporar-ho en el propi sistema o fórmula de revisió de preus periòdica predeterminada que s'establís com un concepte revisable més, de manera que no alterés la revisió mentre es mantingués invariable el cost i, si l'alterés o si es tingués en compte, en el propi sistema o fórmula en el moment en què aquest cost variés. Per donar resposta a les qüestions, a les dues qüestions que fan referència a si és jurídicament possible la revisió de tarifes en funció de la variació d'aquests costos essencials i significatius o si bé s'ha de descartar aquesta revisió per no comprometre la transferència del risc operacional i també la qüestió de quins conceptes s'han de considerar que formen part del risc operacional i del risc i ventura, a efectes de determinar si són compatibles d'alguna manera o si es poden incloure en una fórmula de revisió de preus. Doncs en la consideració jurídica segona de l'informe el que es fa és analitzar aquests conceptes, el concepte de risc operacional, que és el que delimita els contractes de concessió, i d'altra banda també el concepte de risc i ventura, que és aquell risc que assumeix tota empresa contractista en contracte administratiu. I s'analitzen aquests conceptes, com deia, per tal de determinar la seva compatibilitat o no amb la revisió de preus i, per tant, si seria possible la revisió sobre els costos a què s'al·ludeix en la petició d'informe. Amb caràcter previ, ja atès que la pròpia petició d'informe s'al·ludeix a la possibilitat que l'objecte del contracte sobre el que es planteja les qüestions pugui ser objecte tant d'un contracte de concessió com d'un contracte de servei que comporta prestacions directes en favor de la ciutadania, el primer que es fa en aquesta consideració és fer referència a la qualificació jurídica d'aquests contractes. En aquest sentit, es recorda que tradicionalment era habitual la contractació d'aquests serveis d'abastament d'aigua potable i de clavegueram mitjançant l'extinta figura del contracte de gestió de serveis en la modalitat de concessió i que, d'acord amb la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, també amb la desaparició d'aquesta figura en la llei de contractes vigent i amb la transposició de la directiva de concessions, la contractació d'aquests serveis s'ha de dur a terme ara bé a través d'un contracte de serveis, de manera que, com hem dit, el règim de revisió de preus serà el règim general, és a dir, que podrà establir-se una revisió periòdica i predeterminada, sempre que es compleixin els requisits establerts en l'article 103, entre d'altres, que el període de recuperació de la inversió del contracte de serveis sigui igual o superior a 5 anys, o bé també podria tractar-se aquest objecte contractual, podria ser objecte d'un contracte de concessió en funció de si es compleix o no la condició indispensable, com és sabut, per determinar aquesta tipologia contractual de que l'empresa contractista assumeixi el risc operacional. I en aquest cas, pel que fa a la revisió de preus i d'acord amb el que hem vist que s'assenyalava en la consideració anterior, podria ser objecte tant de revisió de preus periòdica i predeterminada com de revisió periòdica i no predeterminada com de revisió no periòdica. Pel que fa al risc operacional en l'explotació de l'obra del servei, en l'informe es recullen diversos pronunciaments tant de Consell d'Estat com el concepte que regula o que recull la pròpia directiva, tant en els seus considerants com en el seu articulat, i també algun pronunciament d'algun tribunal administratiu de recursos i d'alguna junta consultiva de la pròpia Junta Consultiva de Catalunya. En definitiva, i per resumir,
les característiques d'alguna manera que delimiten aquest concepte de risc operacional són les que s'assenyalen en aquest quadre resum, el risc de no recuperar les inversions realitzades i el risc també de l'empresa de no obtenir beneficis. També és clau o és un element essencial que es transfereixi a l'empresa contractista la responsabilitat en l'explotació del servei. Aquest risc operacional pot consistir tant en un risc de demanda com en un risc d'oferta i s'assenyala també que la retribució del contracte depèn de l'execució de la prestació, mentre que en un contracte de serveis d'alguna manera la retribució es té garantida, entre cometes, sempre que s'executi correctament un servei, en el cas d'una concessió en què opera el risc operacional, aquesta retribució depèn de com, d'aquest joc d'oferta i demanda i d'aquesta explotació i, per tant, no es té garantits que recuperin aquestes inversions o que l'explotació sigui favorable a l'empresa contractista. I pel que fa al risc i ventura, que com ja he dit és inherent a qualsevol contracte del sector públic i per tant aplicable tant al servei com a la concessió, comporta que el contractista d'una banda es beneficia dels avantatges i els rendiments de l'activitat que desenvolupa i d'altra banda també es perjudica de les pèrdues que es poguessin derivar de la seva gestió de l'activitat, mentre que l'administració, l'òrgan de contractació, es manté d'alguna manera aliè tant a la sort com a la desventura de l'empresa contractista. Per tant, el risc operacional el que s'acaba d'alguna manera determinant és que comporta un grau més d'exigència amb l'assumpció del risc per part de l'empresa en la mesura que la seva retribució, com he dit, no depèn només d'executar la prestació en els termes que s'assenyalissin al contracte, com succeeix en els casos en què només s'assumeix el risc i ventura, sinó que la retribució depèn de fets aliens a la seva correcta execució. I un cop vista la delimitació d'aquestes dues tipologies de riscos que assumeixen les empreses licitadores, pel que fa al risc operacional, es constata que aquests conceptes, tant risc operacional com risc i ventura, són conceptes diferents a aquells sobre els que versa la revisió de preus dels contractes. En tant que, si bé tant la revisió de preus com l'assumpció de riscos fan referència a factors que escapen al control de les parts, la revisió de preus, fa referència a l'actualització dels preus motivada per la variació de costos i, en canvi, el risc fa referència a que no es té assegurat la recuperació d'inversions i, en definitiva, no es té assegurada la rendibilitat de la concessió. Així mateix, s'assenyala que, addicionalment a versar sobre conceptes diferents, són, a més, institucions compatibles, tal com denota, d'una banda, el fet que la pròpia llei de contractes i la pròpia directiva de concessions regulen, com s'ha vist, d'una banda, la possibilitat de preveure la revisió de preus de contractes en els contractes de concessió, que per definició comporten l'assumpció del risc operacional. Per tant, o dit en altres paraules, que d'alguna manera l'establiment d'una concessió que ha de comportar necessàriament la traslació del risc es preveu en la directiva sense excloure la possibilitat de revisió en aquests casos. Per tant, també s'assenyala en l'informe aquests efectes que, malgrat que l'assumpció obligatòria per part de les empreses contractistes d'aquests riscos sigui efectiva en tots els contractes o només a l'operacional en els contractes de concessió, aquest fet, aquesta assumpció de riscos, no comporta que les empreses hagin d'assumir totes les alteracions del preu dels contractes. I entre les alteracions que no es troben incloses en els riscos que han d'assumir les empreses contractistes i concessionàries, es troba justament la tècnica de la revisió de preus.
Per tant, es respon a les preguntes relatives a si s'ha de descartar la possibilitat d'incloure els plecs d'un contracte de serveis amb prestacions directes a la ciutadania o d'un contracte de concessió una clàusula de revisió periòdica i predeterminada de tarifes en funció d'aquesta variació de costos essencials i significatius, o bé una clàusula de revisió periòdica i no predeterminada o no periòdica en els casos dels contractes de concessió, es respon en el sentit que si és possible l'establiment de la revisió de preus en aquests contractes, sempre que es tracti, com s'ha vist, de costos essencials i significatius, que justifiqui prèviament en l'expedient i que s'incorpori aquesta previsió en els plecs d'acord amb la normativa, sense que es pugui descartar aquesta incorporació per considerar que minora el risc i ventura o el risc operacional assumit per les empreses contractistes. I pel que fa a la tercera qüestió, que és la relativa al procediment de revisió de tarifes i la intervenció de la Comissió de Preus de Catalunya, es fa referència en primer lloc a que l'article 20 del Terrafós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals incorpora un apartat 6 que va ser introduït justament mitjançant la disposició final 12ena de la Llei de Contractes i que en aquest apartat de l'article 20 del Terrafós de la Llei Reguladora de Hisendes Locals es disposa que l'establiment de les contraprestacions econòmiques establertes coactivament que es percebin per a la prestació de serveis públics, per tant, l'establiment de les tarifes, s'ha d'efectuar mitjançant ordenança municipal sense perjudici del que estableix l'article 203 de la Llei de Contractes, que ja hem vist que és el de la revisió de preus, havent de sol·licitar a les entitats locals durant el procediment d'aprovació d'aquesta ordenança un informe preceptiu de les administracions públiques a les quals l'ordenament jurídic atribueixi alguna facultat d'intervenció sobre dites entitats. S'assenyala en aquesta línia també que la Comissió de Preus, tal com disposa el decret que la regula, és un òrgan col·legiat que té per finalitat l'exercici de les funcions d'intervenció en relació amb l'aprovació i la modificació dels preus dels subministraments d'aigua, entre d'altres. I així mateix, a conformitat amb el que estableix aquell article 20 del Terrafós de la Llei Reguladora d'Hisendes Locals i en exercici de les seves competències, aquesta Comissió de Preus va adoptar la resolució a la que es refereix l'escrit de consulta, en el qual s'assenyala, entre altres previsions, que aquesta comissió considera ajustat a dret que l'ordenança que ha d'establir les tarifes estableixi una regulació marc que faci possible la revisió futura de les tarifes sense necessitat d'haver de recórrer al procediment de modificació de la pròpia ordenança. I, a més, també preveu aquesta resolució que aquesta regulació marc que faci possible la revisió de tarifes sense necessitat de recórrer al procediment de modificació, que ha d'establir també les bases per a l'actualització de les tarifes i ha d'habilitar l'òrgan que estimi competent dintre dels ens locals per dur a terme la revisió tarifària. I, per tant, que en aquests casos la Comissió de Preus de Catalunya no haurà d'aprovar les revisions tarifàries que s'ajustin a aquesta regulació marc que estableix l'ordenança. Per tant, en aquest sentit, es planteja si, crec que m'he deixat de passar la presentació, però es planteja en definitiva si es considera ajustat a aquestes previsions que conté la resolució a les que m'he referit i pel que fa a aquesta qüestió, la Junta en l'informe es proposa que la Junta es manifesti respecte de la qüestió relativa a la coincidència de criteri amb aquella comissió de preus, afirmant la manca de competència de la Junta respecte tant del procediment com de la intervenció de la Comissió de Preus de Catalunya que aquest propi òrgan col·legiat ha adoptat mitjançant la resolució. Més enllà, això sí, de recordar o de confirmar que la revisió de les tarifes s'ha de dur a terme de conformitat amb el règim jurídic assenyalat en les consideracions de l'informe, tal com s'estableix
o disposa, diguem, el propi article 26, que, com hem vist, fa referència a l'aprovació d'aquesta ordenança municipal sense perjudici de l'aplicació del que estableix l'article 103 de la llei. Per tant, distingint aquella regulació de la revisió de preus de les tarifes que procedeixi respecte del règim de revisió de preus establert a la llei. Per tant, a la vista d'aquestes consideracions, es conclou, en primer lloc, que la norma, la llei de contractes no exclou expressament, ni la llei de contractes ni la llei de desindexació ni el reglament de desenvolupament de la llei de desindexació no exclouen expressament la possibilitat d'establir la revisió de preus conjuntament a través de diferents mitjans i que aquesta possibilitat, a més, també podria tenir encaix en la normativa comunitària, com hem vist, sempre que es recollís en el plec. D'altra banda, també es preveu que es conclou que és possible incloure en els plecs aquesta fórmula de revisió periòdica i predeterminada de les tarifes basada en la variació de costos indispensables i directament relacionats amb l'activitat, sense que això comporti per si mateix un risc, el perill de que no s'assumeixi el risc i ventura o el risc operacional. I d'altra banda, pel que fa a la revisió de les tarifes, el que he assenyalat de la manca de competència de la Junta pel que fa al procediment i la intervenció de la Comissió de Preus de Catalunya.